al Principat de Catalunya s'impulsaren els decrets de nova planta. I els decrets de nova planta sí que eren la veritable acte fundacional de l'estat espanyol centralista contemporani. L'estat espanyol no remunta a la monarquia hispànica, té la seva acte fundacional en els decrets de nova planta, en la imposició sobre els països catalans. Què deien aquests decrets? Eliminaven les nostres institucions, ens imposaven el castellà, perseguien la nostra llengua, imposaven un model d'estat centralista i uniformista. Aquesta és la veritable acta de naixement d'aquest projecte compartit que ens volen fer compartir alguns que s'anomena Espanya. Aquest decret, aquest malaurat decret de nova planta va marcar l'inici de 300 anys de guerra bruta contra el nostre poble. El decret de nova planta va ser el primer, però en aquesta tradició de mesures diverses adoptades per Espanya contra el poble català i podem sumar l'Alzamiento Nacional del 18 de juliol o la Constitució espanyola de 1978, que en essència venen a ser el mateix. Els decrets de nova planta, l'Alzamiento i la Constitució espanyola venen a dir el mateix, imposar sobre el poble català quin ha de ser el seu model de societat i negar el seu dret a decidir. Tot amb l'objectiu comú de sotmetre'ns com a poble. Uns decrets, unes constitucions i uns alzamientos realitzats pels personatges més sinistres, per l'Espanya més cavernícola, de Felip V, de Franco, de Suárez, de Felipe, d'Aznar, de Zapatero, de Rajoy o d'aquest Borbó de nom Juan Carlos, que encara va tenir la barra de posar-li al seu fill de nom Felip. Però aquí creu que respecta aquest Borbó. Aquest Borbó, que o té molt mala feu, és un analfabet, quan diu que nunca fue la nuestra lengua de imposición sino de encuentro, que llegeixi el decret de nova planta, aquest Borbó, que va fer el seu antecessor Felip V, que torni, que no es preocupi tant si cremen o deixen de cremar fotografies i que aprengui una mica d'història, que torni a l'escola. I aquests decrets de nova planta, aquestes constitucions, aquests alzamientos no haguessin estat possibles si no hi hagués hagut una part del nostre poble que hagués sigut còmplice amb la voluntat impositiva de Madrid. Durant la guerra de 1707 els en deien botiflers. Botiflers eren els catalans d'arreu dels països catalans, partidaris de Felip V. Els botiflers no van desaparèixer en 1716, no, botiflers n'hem aguantat 300 anys i per desgràcia encara n'aguantem. Els amiguets de Felip V durant la Guerra de Successió, els Mossos d'Esquadra, que van ser un cos policial creat per defensar els interessos del Borbó Felip, fins aquest des dels partidaris de Felip V, des d'aquests Mossos d'Esquadra que servien als Borbons, fins a aquest Montilla que avui presideix la Generalitat del Principat i de qui a Lleida tenim un infau record, perquè sent ell ministre d'Indústria va iniciar un projecte que pretén acabar amb la nostra memòria. Va iniciar el projecte de conversió del parador, de conversió del que és l'edifici del Roser, un edifici de memòria preferent per la ciutat de Lleida, en un parador nacional. Aquest és qui ens presideix als catalans del nord, que per cert, avui no era a Lleida, avui era a Madrid, a honrar als qui veritablement el manen, al rei, a l'exèrcit espanyol, als qui festegen el genocidi. Aquest és qui presideix la Generalitat del Nord. Botifler! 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 Però, per fortuna, la història del nostre poble no és només la història de 300 anys d'ocupació, no és només la història de 300 anys de traïcions, és sobretot
la història de 300 anys de resistència. Nosaltres avui aquí ens proclamem hereus dels qui van resistir a Lleida el 1707, dels qui van plantar cara arreu dels països catalans. Som hereus de la Lleida rebel, som hereus dels països catalans rebels, som hereus dels països catalans insubmisos, dels països catalans desobedients. Agafem el testimoni d'aquells que al llarg de la nostra història han lluitat per la llibertat del nostre poble i tornarem a evitar que assassinin la seva memòria aturant el projecte de Parador del Roser. Salvarem el Roser, que ho escoltin als despatxos de la Pairia, que és aquí ben a prop, però que ho escoltin als despatxos ministerials a Madrid, que ho escoltin als despatxos de Barcelona i que ho escoltin alguns a Frankfurt, perquè han deixat el despatx de Barcelona buit, però la veu els hi arribarà fins a Frankfurt. No deixarem que ens prenguin els nostres indrets de memòria. No volem que allí on van sacrificar les seves vides els defensors de la ciutat de Lleida s'hi construeixi un parador d'aquells que Manuel Fraga es dedicava a inaugurar a tort i a dret mentre l'acompanyaven les càmeres del Nodo. No deixarem que ens assassinin la memòria. I finalment, aquests 300 anys de resistència, esperem que siguin algun dia 300 anys de llibertat. No volem viure del passat, som aquí per construir el futur. Hem de conèixer el passat, evidentment, però no per viure'n, perquè no es repeteixi, per construir el futur, un futur de llibertat que als països catalans no pot passar més que pel reconeixement del dret del nostre poble a decidir lliurement el seu futur. Som aquí per construir la independència